Hola, què tal? Seguim aquí a les coves del Toll. Estem precisament en una cova d'aquestes de l'època neolítica i no sé què, però tot... Què fas? Estic allisant un fèmur. Tu dius fèmur? Hi ha gent que en comptes de fèmur diu fèmur. Això què és, el fèmur? És un fèmur de brontosauri. Ah, sí? Que no n'hi havia, en aquesta època, eh? Ja. Però estic fent una eina per gratar-me l'esquena. Que a vegades, quan porto la pell posada, saps? Sí. Fons la pell de mamut, vas calçat allà dintre, és molt, engabanya molt la pell de mamut, eh? O sigui, a vegades, el jupir t'activa tot arreu, en canvi, si t'agafa pico aquí sota, la ronyonada, amb això, de seguida hi ets. Sí. I ara cortiré una mica una pell d'una nútria que he pescat aquí baix. Una mica incòmode, sí. I anar fent. Però jo no ho sabia, no ho he llegit enlloc, que aquella època hi havia llum. No m'he cansat. Sí que hi havia llum, i tant que hi havia llum. Oh, però què? De dia. Coita, aquí, a la cova aquesta. Aquí hi ha un llum dels 70.000 abans de Crist, que aquí hi ha un interruptor dels 72.000 abans de Crist. Sí, però veus, però no devia anar, devia ser per fer veure-ho, però... Pitjor. Coita! Mira... Allà hi ha una caixa d'empalmes també del 80.000 abans de Crist. Per això, bueno, sigui així, veig que ens semblava que havíem descobert alguna cosa i... No, perquè si eren molt putes, perquè fixa-t'hi, vivien allà a les coves i venia l'estiu ja aquí. Només els que podien permetre's un xalet així, eh? Ja. Oi, aquí fora m'ha semblat veure una piscina. No, hi ha vistes a una... Sí, hi ha una piscina d'aquelles que no es veu al final. Són aquelles piscines que es fan ara que no es veu al final? Que confons la piscina amb la riera, sí. No m'havia pas imaginat mai un temps... I per aquesta riera has de pensar que hi baixaven uns ornitorrincos que per lo menys fotien 250 quilos nets, eh? Sense casqueria. Ben bé, eh? Ben bé, 250 quilos, sí. Ben bé, però bé, hi estaven bé aquí, no? Hi estaven bé, però això és de cromanyons pixapins, eh? Sí? La classe obrera vivia allà a les coves. Ah, i aquí venia la pijeria cromanyona. Bueno, sí, els que anaven a la torre, diguem. Ah, exacte. Però sí, abans en deien cova. Exacte, cova. Sí. I diu, per exemple, jo què sé, ara faré un xiste molt bo, eh? Diu, vaig veure l'altre dia, vaig anar allà a les torres que tenim, allà a les coves del Toll, sí, i vaig veure un neandertal. Diu, sí, com es deia? Diu, un neandertal Sebastià. Saps què vull dir, no? Feien aquestes bromes. Sí, però hi havia uns visitants. Sí, que hi havia uns visitants, és veritat. Hi havia uns visitants. Avui. Sempre hi ha gent aquí. Sempre. És com el C58. Sempre hi ha gent. Dius, sempre. On va la gent a aquesta hora, el C58? On van? A un quart i cinc de 12 d'un dimarts. Ja haurien de ser treballar tots, no? Tots són viatjants. Llavors, la pregunta que em faig jo, per què si al matí tots els del Vallès van a Barcelona i tots els de Barcelona van al Vallès, no es canvien la casa entre setmana? I s'estalvien... Allò estaria buit. S'estalvien benzina, hores de cues... Exacte. Llevar-se a les 4 del matí... Exacte. I aquesta gent també devien patir molt, perquè ara imagina't que al matí tens un mamut. Aquí dos mamuts no passen, eh? No, encara ara ho han fet una mica ample. Dos mamuts s'haurien de fer un parell de carrils per banda. Ara ho han fet una mica ample. Perquè a vegades passa, a la plana passa que dius que hi ha carreteres que no s'explica com... Que no passen dos mamuts. No, dos autocars de línia. Dos autobusos de línia. Com es dieu vosaltres? Autocars de línia? Autocars, sí. Cotxe de línia, dèiem abans. Nosaltres tenim Sant Quirze Safaja aquí baix, que hi ha un moment que passen dos segalers i passen per una qüestió quàntica. O sigui, amb un metro a la mà, bueno, un metro a la mà, vull dir, no, conduint el d'allò, doncs no passen dos segalers. I passen. I com s'explica això? Sí, sí. Misteris de la ciència. I si un dia s'enganxen, com que són de la mateixa empresa... No passa res. Sí, perquè d'empreses, d'autobusos, tampoc n'hi ha tantes ara. Veu segalers a tot arreu. I aquí... Sí, no, tampoc fent propaganda. Doncs, bueno, em sembla que agafo el mamut de línia... Bueno, no, home, jo diria que... Jo què sé, ja que has començat aquí a fer-te el rascador d'esquena, pots anar continuant. Fins al programa que ve tens temps. Això es fa molt la tele, tens una setmana. Es fa molt la tele. Comences amb un acting i acabes amb un acting. El tronc aquest era aquí, eh? I per què? Estava posat aquí. Jo no sé si era el foc a terra, això. Faré una altra cosa que també agrada molt, que és... Ai, calla. Faré una altra cosa que també agrada molt. Ah, el de... Sí. Sí. Oi, si fotem foc, ara què? Espera't un moment. No tenim extintor, eh? Espera't un moment. No tenim extintor, eh? Espera't un moment, eh? I agafa! Hòstia! Ja sembla que agafa! Vegeu el que n'he vist al dit. Ja m'he cremat el dit. Collons. Bueno, molt bé, tornem als temps que ens toquen. Senyors, a reveure...